Comencem el souvenir d'avui. Us en recordeu del Tim i el Gin? Els de la gincana? Els de la gincana. Estem buscant el guiri que millor representi a la cultura catalana, que millor conegui la cultura catalana. Sí, i avui tindrem, atenció... Rick... Bueno, jo pronunciaria... el Patrick i l'altre. Però com que m'han dit com es diuen, ho diré per respecte a aquests dos guiris que ens han fet el favor de participar a la gincana. Es diuen Rick-Jan i Patrick. Qui guanyarà? No ho sabem. Volem veure si saben veure del porró, si... Esperem que millor que la setmana passada. Si saben ballar sardanes, en fi, un seguit de proves que veureu a continuació. Avui, aquest i el Patrick. Rick-Jan, 19 anys, danès. Ell, musculman, el més fort del món, i bon Jan també. Ai, quin poc sentit del ridícul que tenim alguns. Patrick, 21 anys, belga, el germà petit de Valentino Rossi. A picture paints 1,000 words as one door closes, another door opens, and two wrongs don't... Moni Sariaki Sola Ma. Sariaki? Però si això sembla grec, tio. Sotomayor. Srut al món català d'avui una sola mà. El increïble Sanky Panky. Rick-Jan, amb aquesta pronúncia més que incomprensible i tenint en compte que t'has amorrat, et mereixes un suspens. Però com que som així de bones persones, et donem un 5 pelat per haver begut pel forat que toca. Patrick, el teu català, tot i que amb força ajuda, és una mica més correcte que el del teu company. Apa, 6 puntets. Aquests dos homes han ballat a que els hi ha semblat, però la seva posició de braços els ha donat força versemblança. El moviment de cul de Rick-Jan, copiat de la mateixa Shakira, és el millor que hem vist en molt de temps. Per això li donem 9 punts. El Patrick no s'ha quedat curt, amb un sentit del ritme excepcional, però la dansa de natges del seu company ha estat un escull massa dur. Tot això li donem 7 punts. Em poses crema si aplau. ¿Qué ha dicho? Hola, amigo. Hola, ¿qué tal? Una cerveza. Una. Em poses crema si aplau. Shake the hand. No tinc crema. Una cerveza. ¿Cómo la quieres? ¿Grande o pequeña? Grande. Grande. Allí las tienen, muy bien de precio. Una cerveza, por favor. ¿Cosa? Una cerveza. ¿Una? ¿Cervesa? Ah, cigarreta. ¿Birra? Ah! El Rick-Jan té la qualitat de fer-se entendre amb els estrangers, demostrant que el català és llengua d'unió i germanor. 8 punts. El Patrick té una entonació, si més no, una mica estranya, i afortunadament no ha assolit el seu objectiu. Com es nota que no sabia el que demanava, pobret. Per tot això li donem 7 punts. La classificació del dia queda així. Rick-Jan guanyador amb 22 punts i escala a la primera posició del rànquing general. Fins la setmana que ve.